Bé, Maria, explica'ns quin és el vi que ens has portat avui per acompanyar aquesta sípia estofada amb patates que ens està preparant el Pep Anton. Bé, primer de tot, comentar-te que com que, no sé, potser només és per mi i suposo que per altra gent també passa, és que aquests plats de la mama, a vegades avui en dia són plats de luxe, perquè vull dir, són plats que porten el seu temps i que la mama ja no està per fer-te el plat, no? Llavors nosaltres hem volgut portar un vi una miqueta també especial, no? És un vi que, estic content perquè té bastants vincles amb el plat. Primer de tot, és el mateix vi que hem fet servir, que l'Anton ha tirat per cuinar. Sí. I en segon lloc, com que he vist que també he tirat una miqueta de sucre, també ens va molt bé perquè té uns aromes a compota de fruita blanca, així uns dolcets, que crec que ens acabaran de lligar una miqueta amb aquest, amb el plat, no? L'únic que em fa una miqueta de por és la bossa aquesta, la salsa de la sípia, que no... la desconec una mica i no sé per on te pot acabar sortint. A veure si lliga bé, si no lliga bé... Exacte, sí, això al final és la gràcia, no? Si no estaria tot molt fàcil. Bé, llavors el vi que us he portat és un vi del Castell de Remei, es diu Oda Blanc del 2010, i és un vi que la seva particularitat és que és un vi amb bastanta estructura, molt untuós i amb un pas d'entrada molt agradable. Està fet de, perquè recordo, macabeu i chardonnay, amb el que són, ja com he comentat, són varietats que ens donaran estructura, complexitat i que ens aguantaran bé aquest estofat amb el tomàquet, la patata, la sípia. Una miqueta seria el pas més endavant de fer un vi blanc fresc de l'any, no? I espero que agradi, vull dir, és un vi que també ha passat per fusta, per això dic que és especial, té quan l'airegem notarem unes notes una miqueta a bolleria, a fusta, que augmenten la complexitat aromàtica, però no només del vi, sinó també de la combinació plat-copa, no? I bé, és un vi que espero que públic agradi. Tenim vi especial, plat especial, convidat especial... I que l'actor, que també és el qui ha fet moltes vegades aquest plat, ens pugui dir si realment li encaixa o diu que això. Després a veure què ens diu. I també el públic. I el públic, per suposat. Recordem, les xarxes socials que us poden trobar a les bodegues Rosàs, a Facebook i a Twitter, per qualsevol dubte que tinguin, dels vins que presentem aquí a Cuina de Prop i de qualsevol altres productes. Hi ha algun petit descompte perquè és que vinguin de part del programa, que també amb tots els vins que anem recomanant, que ja portem uns quants mesos en ello, dient que venen de part del programa, tindran un petit descompte. Molt bé, Maria, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Mentre el Maria ens presentava el vi que